Són les xifres pròpies d'un Sant Joan massificat que més enguany cau en cap de setmana. Hem de tenir en compte que és una festa en què ja, com dèiem fa uns dies, no es pot trobar ni una sola habitació d'hotel ni a Ciutadella ni tampoc a Mitja Menorca. Fins a Es Mercadal no se'n troben d'habitacions d'hotel. Les poques cases i pisos que hi ha lliures es lloguen a preus que multipliquen per 5. El que és habitual, es paguen o es demanen almenys més de 1.000 euros per nit en els pisos ubicats en els llocs cèntrics de la festa. I també hem de tenir en compte quina és la llau de visitants que ens espera. L'anomenada Operació Sant Joan mourà més de 50.000 passatgers en el port de Ciutadella entre el 21 i el 26 de juny. Les navirieres han hagut de programar 29 serveis extres amb els ports de Barcelona i Alcúdia que duran més de 12.500 persones més del que és habitual. És a dir, l'oferta s'incrementa en un 30% en el tràfic marítim. Hi haurà els dies centrals de la festa 9 vaixells que atracaran cada dia en el port de Ciutadella. Però també n'hi haurà que arribaran per via aèria. En els 6 vols diaris en Palma s'hauran d'afegir 13 vols diaris que aterraran procedents de Barcelona dia 23 i altres 10 en ambdós sentits que hi haurà en Barcelona dia 24, el dia de Sant Joan. Amb aquestes xifres és lògic que l'Ajuntament de Ciutadella vulgui intensificar enguany la campanya de conscienciació, incloent xerrades com la que es farà cap de setmana a Barcelona. L'objectiu és que tothom que vengui ho faci a consciència, que gaudeixi de la festa, però que ho faci amb seny i amb respecte.